y també forma part de la primera trobada de grups de dona organitzada, en aquest cas, per col·laboració conjuntament amb l'Associació Cultural Taurina de l'Estat de Govern, un grup de jota també aquí del govern. Moltes gràcies per participar amb nosaltres, per consolidar les jornades culturals i amb grups com vosaltres, el folclore i la cultura a les nostres comarques està garantida. Moltes gràcies i fins una propera.